Hem quedat amb el regidor de Cultura Festiva, Pere Fuset, així al centre de València. Podem dir que així és exactament on va créixer, on va néixer la ciutat de València. Esta és la plaça de l'Almoina, estem fent un poquet de temps per a que vinga. I jo penso que és una de les primeres entrevistes que concedeix Pere Fuset després d'uns mesos del primer any de regnat al capdavant de la regidoria de Cultura Festiva. Anem a fer-li unes quantes preguntes i esperem que l'amic Fuset no es senta compromès, perquè algunes tenen un poquet de retranca. Així estem esperant-lo. A les 5:30 de la vesprada de dissabte, puntual com un rellotge suís, va arribar el regidor valencià de Cultura Festiva fent-nos un raconet de la seva ajustada agenda. El lloc que Pere Fuset va triar per a la nostra entrevista, molt significatiu, la plaça de l'Almoina, centre històric de València, damunt les runes de l'origen romà de la ciutat, al costat de la Basílica de la Mare de Déu. Vaja, que no hi havia millor lloc ni més valencià. Allí vam estar xerrant de festes, de polèmiques, d'un any de treball i de futurs projectes. L'amic Fuset i el nostre equip de festes fent comboi. Així estic, al costat de Pere Fuset, regidor de Cultura Festiva, quan pràcticament ha passat un any des que va arribar a aquesta important regidoria per a la ciutat de València, i estem a la plaça de l'Almoina, i penso que la primera pregunta és obligada. Pere, per què has triat este lloc tan preciós i tan emblemàtic per a trobar-te amb nosaltres? Bueno, és un lloc prou tranquil, molt cèntric, així naix la ciutat de València. Este és el Big Bang de València? Efectivament, des d'ací, baix d'on estem, estan les ruïnes precisament del centre de València, històric. I és un lloc amb molt d'encant, molt tranquil·let per a tenir una conversa tranquil·la. A veure, ara que la gent mira en lupa tot el que feu, tot el que fas, és unes declaracions d'intencions trobar-te amb mi. Perdona que insistís, que així en el centre de València on va néixer tot. Bueno, no ho sé, la veritat és que este és també un poc l'epicentre, està molt prop de l'epicentre de moltes festes, no? Hi ha la plaça de la Mare de Déu que acull tantes festes valencianes, no? I m'ha paregut un lloc molt simbòlic també per a parlar de festes de manera tranquil·la i calmada. Bé, Pere, he dit al començament de la introducció que s'ha complit un any. Sé que és una pregunta molt general, però fes-me un apressurat balanç de la teua vostra gestió al capdavant de la regidoria. Bueno, jo estic satisfet, encara que soc molt exigent també, no? I òbviament soc ambiciós i vull anar molt més enllà del que hem fet. Però des d'aquell dia 23 de juny, 22 crec que era, en què precisament visitant Alacant van anunciar que tindria la sort de treballar en el que més m'agrada en el món, que són les festes valencianes. Ha passat molt de temps en el qual hem tractat de treballar, de refrescar, d'atrevir-se a millorar també algunes coses, d'aportar noves idees i fer que quede clar el missatge que les festes són cultura, i per això també el nom de la regidoria de Cultura Festiva. I com a tals volem que siguin un motor no només cultural, sinó social i econòmic, i escoltant moltes veus haurem tingut més de 400 reunions, 400 agents diferents, perquè reunions possiblement siguin moltes més. Escoltant a tot el món i tractar de treure d'ací d'allà les idees per a poder fer avant. Com a tot, i sobretot quan eres nou, segurament haurem clavat la pota en més d'una ocasió i de tot s'aprèn, i segurament aquest segon any l'enfronte amb un poc més de tranquil·litat també, sabent ja com està el pati, com està el panorama. Però, com dic, el balanç que faig és prou positiu. La primera part de la nostra conversa és un poquet més dura, institucional. Una altra pregunta també complicada. Com es trobava la regidoria de festes quan va obrir la porta i vau aixecar? Us vau sentar i ja no estaven els que estaven abans. Què vos vau trobar? Bueno, vaig trobar un poc, si me permets la paraula, un poc de desídia, un poc que les coses funcionaven un poc per inèrcia, de sota cavall i rei, de repetir contínuament el mateix cicle festiu, el calendari festiu, i jo crec que això és un poc pobre, perquè n'hi ha que atrevir-se, com dic, a buscar idees noves i portar les festes un poc més enllà, i tractar de superar-se a un mateix. Vaig trobar també coses que no m'acaben d'agradar, que no crec que siguin del tot regulars i que vols tractar de millorar els procediments, motivar a la plantilla, perquè l'Ajuntament de València ha tingut unes retallades molt fortes en personal i això se nota en l'atenció i el servici que dones a les comissions festives i a la pròpia festa. I estem tractant també de treballar en això. I sobretot això, atrevir-se a pensar, això s'ha fet així tota la vida, però se pot fer d'una manera millor, i jo crec que en moltes ocasions sí, és possible, i és un poc també el que se trobarem, aquesta inèrcia i el que estem tractant de solventar.
De moment, el pare de la criatura, de què es troba més orgullós? De la vostra gestió, perquè sé que sou un equip i que la paraula comboi a tu t'agrada molt. M'agrada molt comboi precisament perquè el diccionari és una paraula molt valenciana i la defineix com a entusiasme col·lectiu, no? Treballar amb entusiasme col·lectiu, i jo crec que el món de la festa és precisament això, no? Els col·lectius fallers o qualsevol col·lectiu fester se caracteritza per això, pel comboi en el que treballen, no? I m'agrada també recuperar aquesta paraula tan valenciana. De què estic més orgullós? No sé, n'hi ha grans coses, no? Com per exemple, òbviament, l'exposició del ninot, portar-la d'una carpa al Museu de les Ciències, o aconseguir, per exemple, que el Museu Faller, després de 24 anys, després de dècades, aconseguir que siga oficialment un museu i que, per tant, puga optar a fons econòmics per a preservar els seus fons, són coses que me fan sentir molt orgullós, no? Per aquest treball col·lectiu. Però després també hi ha unes xicotetes coses, no? Les xicotetes coses del dia a dia que jo crec que també, bueno, que possiblement no ocupen els grans titulars, però te donen xicotetes satisfaccions continuades. Però la Festa de les Falles és la festa més coneguda de València, no només nacional sinó internacionalment, però les Falles són la festa més mimada de València en detriment d'altres celebracions culturals, artístiques, religioses que se celebren al cap i casal i no són les Falles? Jo he intentat treballar per totes, no? Perquè efectivament la cultura festiva valenciana va molt més enllà i no s'acaba en les falles. No? Acabem de passar precisament del Corpus, que és la festa grossa de la ciutat i que enguany hem tractat també de posar un poquet en valor, perquè n'hi ha molta gent en València que no la coneix. No? Avui, quan gravem aquesta entrevista, està Sant Bult, que és la festa més antiga de la ciutat, i tindrem també la festa del carrer dels xiquets del carrer de Sant Vicent, no? Festes de barri. N'hi ha moltes festes, però òbviament està clar que les Falles són la festa gran, no?, de la ciutat. I en aquest sentit també estic tractant de treballar per remarcar que no siga només la festa dels fallers, que òbviament som els protagonistes i els que tirem avant d'aquesta festa, sinó que més enllà de ser la festa del 10%, siga també la festa del 100%, no? Una festa que gestionem el 10% però que la puga disfrutar tota la ciutat. I en això jo crec que enguany també hem donat algun passet, no? Es dona la circumstància, en València, en Alacant saps que no passa, que el regidor de festes és immediatament president de Junta Central Fallera. Si deixares de ser president de Junta Central Fallera únicament fores regidor de festes, en qüestió d'imatge li donaria a la gent, valga la redundància, la imatge de que la teua labor és més general i no està tan adscrita a les falles de València? Probablement, no? Probablement, òbviament, la figura del president de Junta de la Fallera és una cosa que se'n va fins i tot més enllà de l'àmbit municipal, no? També, òbviament, perquè tens relació, primer, amb els pobles que formen part de Juntes de la Fallera, no?, de l'àrea metropolitana, però també amb totes les juntes locals falleres que hi ha al llarg de tot el territori valencià i que te tenen també com a referent, no? Jo a vegades faig un poc de broma en els meus companys regidors i dic que soc mig conseller, no?, per això. Però, bueno, jo crec que independència d'això, òbviament, la projecció que té la presidència de la Junta de la Fallera, el regidor de festa en general, és molt ampla, no?, perquè el treball també ho és, no? A banda del treball d'oficina i de gestió i d'atenció a la gent, està el treball de representació i òbviament, el treball associatiu, que com en qualsevol àmbit associatiu comença quan acaba la jornada laboral, no? Per tant, els meus companys saben que a les 8 de la vesprada, quan ells poden estar pensant en anar-se'n a casa en moltes ocasions, comença lo bo per a tu perquè tens moltes reunions, tens que anar a molts actes, que és quan, òbviament, la gent deixa de treballar, no? Anem a això, a la teva preeminència social, hi ha un aspecte que tu has comentat molt per xarxes socials, després parlarem de les xarxes, d'aquest segon pla elegant on les autoritats han d'estar. Per què eixe segon plano i no figurar en primera fila quan la imatge de la festa o de la cultura festiva, vulguis o no, és la del regidor de festes perquè té una representació visual i a lo millor ha d'estar present. No estic fent una crítica, únicament que expliques aquest raonament que tu fas moltes voltes, no, jo és que prefereix estar en segona fila, estar però en segona fila i deixar protagonisme a altres persones, falleres, festers, ciutadans. Mira, jo crec que això, per exemple, ho vam aconseguir enguany en el balcó, no? El balcó de l'Ajuntament, les masquetades, per a mi, bueno, una manera un poco obscena, en moltes ocasions el govern anterior ho va utilitzar un poc com el palco VIP, no? Pel qual òbviament la gent volia pujar per sentir-se part d'aquesta crem. No? Enguany, de fet, vam sortejar les places per a que les comissions falleres puguen pujar i també els veïns de València se van apuntar més de 21.000 persones
per a veure les mascletes des d'ahir, i bueno, pues és el primer any que tant l'alcalde com jo hem estat en segona fila, no? Darrere d'ells, perquè pensem que els protagonistes ha de ser el Montfaller, no? La pròpia Crida. També enguany l'alcalde va fer un discurs molt protocolari, molt bàsic, de donar 4 parauletes, crec 40 segons, per a donar-li peu a que parlara la Fallera Major, i per primera vegada la Fallera Major infantil, no? També. I després estan també aquestes polèmiques que s'han comentat de vegades. Mare de Déu, Corpus... Actes religiosos, no? Que en aquest sentit jo sempre dic que crec que, a més jo crec que és coherent també en la nostra manera de ser, que hem d'estar a un costat sempre, però no en el mig, no? Per respecte a totes les creences, començant per la pròpia creença catòlica, no? Que està associada a moltes d'aquestes festes que tenen un caràcter religiós, però també, òbviament, un caràcter cultural i patrimonial, com és obvi, no? En aquest sentit, nosaltres intentem estar sempre a un costat, no? Sabent, amb tot el respecte, mostrant el nostre respecte a aquesta festa i la nostra admiració, però deixant que els protagonistes siguin els que han de ser. Has parlat, i anem a parlar, no el tinc a l'ordre, però em ve molt bé que hagis parlat del balcó de l'Ajuntament, perquè enfront del balcó estan les falles oficials. Pere, què ha passat enguany en les falles oficials? Perquè te dic jo, com a fester, la meva teoria, els projectes d'abans es veien només veure l'esbós. Els projectes d'enguany, millor, perquè diuen, corregis-me si m'equivoco, els artistes de l'infantil, que han d'imaginar-se fins que arribi l'hora de veure-los. Això no és massa comercial, perquè la gent vol veure alguna cosa. Què ha passat? Perquè saps que n'hi ha hagut molta polèmica. Intentem retallar-la o tancar-la. És perfecte, a més, jo sempre ho dic, m'agrada que aquest tipus de polèmiques se puguen explicar, perquè donen l'oportunitat d'explicar, no? I a més, saps que el terreny de les festes és un terreny molt sensible, que estem treballant no només des del punt de vista racional dels números, sinó també des dels sentiments, les emocions. I, per tant, també és molt sucós per a el que jo denomino les troletes. Enguany hem escoltat... Després te parlaré sobre les troletes. Hem escoltat moltes coses i, entonces, clar, també fica en alerta alguna gent. Mira, les falles municipals. Jo no vaig entrar a valorar els resultats i els projectes, entre altres coses, perquè ho faré quan les veig plantades. Jo vull demanar el màxim respecte als artistes. Jo crec que hi ha gent com Monterrubio, com Algarra, com el propi Manuel García, que porta anys i anys plantant falles, ningú no els ha d'explicar el que és una falla, no? I per tant, algunes afirmacions que ha fet alguns partits polítics referint-se a un huevo sin sal o que és una falla que no tindrà ninots, no tindrà color, me pareixen absolutament impròpies, no? Però no vaig entrar a valorar el resultat perquè jo crec que per a gustos colors, no? I per a gustos les falles i cadascú té dret a opinar, però quan les veig plantades. El que sí que m'agradaria explicar és el procés, perquè en això n'hi ha hagut una millora, i una millora reconeguda per tot el món. Primer perquè hem fet unes bases consensuades amb el propi gremi d'artistes fallers. I segona, perquè les falles municipals enguany no s'han triat per criteris polítics. No n'hi ha hagut cap polític que hagi dit esta falla o esta una altra, que és el que passava antes. I això podia donar un bon resultat o no, però no m'agrada el propi tractament de la falla. N'hi ha qui diu que això no s'ha fet enguany, però que el jurat sí que està dirigit. S'equivoca o no? S'equivoquen perquè el jurat ni tan sols l'he triat jo. El jurat l'han triat entitats falleres com la Interagrupació de Falles, com el Gremi, com la Federació Especial Enginyeria Gràcia, altres entitats de la ciutat i artístiques, perquè la falla és de tota la ciutat, i les falles també tenim altres 350, i aquesta falla és la falla municipal. Han entrat les universitats, els departaments de Belles Arts, i han sigut ells els que lliurement han triat, i de fet han triat esquemes, perquè possiblement els representants d'algunes entitats que a priori podien pensar que anava a triar un projecte s'han de cantar per un altre. És la primera vegada també que els artistes han pogut sentar-se i explicar el projecte, explicar el projecte sense la necessitat de fer un boceto, perquè això també és important i és una reivindicació dels artistes, no fer treball gratis. Tu quan fas un boceto i has de competir en un altre, si no eixes, qui t'ho paga, aquest treball? I n'hi ha que reconèixer això. Per tant, ja dic, jo defenso el procés. Crec que les falles se defensaran a si mateixes quan el planten els artistes, però el procés és un procés que tot el món ha reconegut com a bo, és un procés que no és polític. De fet, els titulars des de l'ABC a Levante eren «Fuset despolitiza l'elecció de la falla municipal», i jo crec que és un bon procés. A partir d'ahir, el que se plantarà en el mes de març, el públic jutjarà i agradarà o no, i agradarà possiblement a una gent i a uns altres no. Però jo crec que la falla
falla municipal també s'ha de permetre el luxe d'apostar per un poc per coses diferents, no? Perquè si no ho fa la falla municipal, qui ho va fer, no? No està en concurs, és un punt també que pot trencar l'avantguarda, i hem tingut falles mítiques en la plaça d'Ajuntament que en el seu moment va ser polèmiques, però avui en dia tot el món recorda, no? Com a falles de culto, no? I ser falles d'Hortífus, de l'excavadora, o per exemple la que reproduïa la pròpia façana de l'Ajuntament, la falla de l'Historieta Velleta, que eren trastos amuntonats, el Concord, la Torre Eiffel. Hi ha tantes falles mítiques que s'han plantat en l'Ajuntament que avui en dia recordem, i altres que no se recorden tant, no? I aquesta falla, a més, com dic, jo he tingut l'oportunitat ja de passar pel taller de Manolo García, que és una autèntica delícia passar per aquest taller, i ell m'ho comentava, no? Diu, és que la gent tal... Però ell està confiat, i jo confio plenament en ell, igual que va confiar i ser jurat independent, en la seva capacitat, no? I efectivament aquesta falla recupera la crítica i la sàtira, que és bàsica en una falla que no mossega, que no parla, bueno, pues és una cosa que se crema, però no és una falla, no? És un monument, possiblement. I la seva falla, que compta en un equip de gent com Algarra, que té ninots indultats, com Monterrubio, com Fede Encàrrec, com Manolo Martín, fill, va ser una falla que va parlar, una falla que les escenes de baix van ser autènticament espectaculars, com ho va ser, òbviament, i ser remat. A partir d'ahir, en març veurem, però insistir en això, un procés consensuat per primera vegada del gremi i un procés per primera vegada sense participació dels polítics. Agafa una frase que has dit d'eixa falla que té crítica, eixa falla que mossega. No la tinc en el guió, però te la tinc que fer. T'han mossegat molt enguany en falles, t'has sentit molt criticat. A mi m'agradaria moltíssim veure'm en ninots. Com t'has sentit tu? La veritat és que, mira, vaig escriure sobre això en la falla de na Jordana, en el llibre de na Jordana, que sempre també és una delícia llegir. Me preguntaven què se sentia uno al ser ninot, no? I crec que ho vaig escriure més molt abans de trobar-me l'exposició del ninot, on crec que tenia 11 o 12 figures. No? Algunes prou interessants, però no anem a entrar en detalls, però bé, tira. Però és una sensació... Clar, un ninot no pot ser mai un homenatge, perquè si és un homenatge no és una falla, és a dir, però se pot fer una sàtira des del carinyo, no? Jo he sentit aquesta sàtira en la majoria de les ocasions des del carinyo, entonces és una sensació un poc agredolça, no? Perquè a vegades te critiquen i dius, hosti, per aquest tema tal, però en realitat t'agrada, no? Perquè òbviament per a algú que estima les falles, que sent això com el que és una festa tan gran i com a art, pues jo crec que és fonamental saber acceptar i encaixar les crítiques, i per tant jo he encantat. Si tinguérem una màquina del temps, si poguérem rebobinar, tens tu i la teua regidoria alguna espineta, alguna cosa de la que t'arrepentixes i t'agradaria perfilar, corregir, llevar, posar? Possiblement, però no vaig a donar pistes tampoc. És a dir, jo crec que... Per què? Per no encendre les xarxes socials? No, i perquè al final això és un aprenentatge, no? I jo crec que... Jo soc polític, i jo no ho amague perquè, igual que els d'abans, no eren uns cactus ni uns maceteros, eren polítics, i per tant els polítics som humans també, i podem equivocar-nos i hem d'aprendre, sobretot, no? És el meu primer any, estem aprenent a governar, però jo crec que la gent també ha demanat als que gestionem una manera diferent de fer les coses, que s'atrevim a preguntar, a fomentar la participació, i que no ens demanen que sàpiguen totes les respostes, això no és un campionat de trivial, sinó que ho fem en honestedat, en humilitat, i que donem el millor de nosaltres mateixos, no? Jo crec que en això dorm molt tranquil per les nits, sabent que me deixa la pell en això, que tracte de posar-li la màxima energia i que tracte d'escoltar al màxim possible per a després prendre les decisions, òbviament, que s'han de prendre i que mai van a contentar a tot el món. Et consideres una persona, a veure, eres un tio molt mediàtic, perquè acabeu d'arribar, perquè eres un tio jove, perquè eres el xiquet de Russafa, perquè vens del món de la festa, et consideres una persona observada? Això és un pes per a tu, personal, polític o professional? Home, per què negar-ho? Ho és, no? Perquè, òbviament, jo recordo dels primers dies que ja havia eixit regidor, i clar, començava a eixir en la tele i en els diaris i tal. Jo recordo un dels primers dies que anava baix de ma casa menjant un plàtano pel carrer per anar a l'Ajuntament i la gent te felicitava i dius, per què la gent te coneix, no? Quan vas de festa i te demanen fotos i tal, te sobta un poc, no? Però sí que és de veres que, clar, també aquesta regidoria, pel que parlàvem abans, no? I suposo que després parlarem, com que gestionem sentiments, té també molt el foco, no? I sobretot quan hi ha
una oposició política que està centrant tot el tema d'oposició política i de crispació centra en les festes, quan precisament les festes és alguna cosa que ha de servir per a cohesionar i per a unir al poble valencià, no? Entonces, clar, moltes vegades estàs en el candelero sense voler, no? I dius, bueno, ui, això, per què toca això, no? Però, bueno, jo crec que després d'un any també t'acostumes a això. En altres coses a les que no t'acostumes, no? Però això t'acostumes i, bueno, pues, saps que forma part de la teva dedicació. Anem a parlar d'aquesta ensalada de temes que has introduït en una mateixa. Tu eres una persona prou activa en les xarxes socials que saps que són, en tot el meu respecte, la típica corral andalusa, el mentider, el pati on les veïnes parlen, es critiquen, llancen un rumor, siga cert o no siga cert. Tu eres prou actiu i ahir és on jo vaig llegir per primera volta la paraula troleta i no sé si m'equivoque, és un caldo de cultivo, ho dic en castellano, no sé quina és la paraula o l'expressió sencera en valencià, on llançar un rumor que es pot fer més gran si la gent ho alimenta. I ahir pense que és on estan eixe col·lectiu valencià, no sé si polític, pot ser que sí, no lo sé, no vaig a mullar-me jo, d'oposició que, com que haveu vingut, i que diuen coses com canviaran, quitaran, eliminaran, contaminaran. Tot això és precís, són molts temes, eh? Precisament per això és important que hi hagi periodisme festiu professional, no? Perquè aquest és un terreny, com dic, molt emocional, som conscients i jo vaig dir d'entrada que aquesta era la regidoria de sentiments i de cornades, perquè també sabia on me clavava, però és molt important precisament que hi hagi un periodisme que informe, que contraste, que pregunte, que quan li ve una notícia o una informació telefone, cride, això és de veres, pregunte, demane una opinió diversa, no? I tots sabem que n'hi ha hagut històricament un cert abús d'una corrent ideològica respecte a les festes com si foren un patrimoni d'uns pocs, no? I això genera de vegades un poc de resistències, no? Cuidao, qualsevol cosa planteja, va en la línia de carregar-se les festes, perquè és el marc que volen produir, no? Hem escoltat autèntiques burrades, que no n'hi hauria Sant Josep en la cabalgata de Reis, que n'hi ha gent que se pensa que no n'hi ha cabalgata de Reis, que no n'hi haurien caramels, que anàvem a carregar-se les mascletaes, quan n'hi ha hagut més, que no anàvem a fer l'ofrena, també, que l'anàvem a canviar de lloc. L'última era que per la processó del Corpus estava parlant per telèfon i era la barba. És a dir, contínuament vas escoltant d'aquest tipus de coses. De troletes, són les famoses troletes. I al final n'hi ha gent que algo queda, no? Això és la teoria del fango, no? Tu te llances en fango i tu te pots netejar, però al final algo te queda, no? I de cara a alguna gent va creant un ambient un poc enrarit en alguns sectors i un poc a la defensiva, no? I qualsevol cosa que facis, al final busquen parlar d'aquestes polèmiques per a no parlar dels fets, no? Que no parles de què s'ha aconseguit que Televisió Espanyola dedique una presència, una cobertura digna a les falles, o que per primera vegada se fa campanya per les falles en Madrid i en Barcelona en Mupis, o que el cartell de falles deixa d'estar tancat en un calaix o ix als carrers, no? O cada una de les xicotetes millores que vas fent en les coses, no? Fins i tot hem augmentat les subvencions a les falles, no només pel que puja de preu de la subvenció directa, sinó perquè donem subvenció a les bandes de música, que és patrimonial, no? Perquè estem fent programes de convivència. I al final totes aquestes millores no pots explicar-les perquè tens que anar desmentint les troles que de manera interessada moltes vegades se llancen, no? Jo per això insistisc, les xarxes socials són una ferramenta molt bàsica de comunicació, jo parlo tots els dies amb molta gent que te pregunta, que te diu coses i va molt bé també per a captar l'opinió, però clar, tenen els seus riscos, no? I jo crec que el periodisme és més important que mai, precisament per a saber connectar amb les xarxes socials, però des d'una professionalitat poder dir, això és de veres, això no és de veres, o en tot cas mostrar tot el palmito d'idees i de visions que n'hi ha. Pere, durant aquesta entrevista has dit en més d'una ocasió, és una cosa que a mi molt m'agrada, que acabeu de començar i que tot aquest treball al capdavant de la festa és un aprenentatge constant, tant teu com del teu equip. Em consta que t'agrada el teu treball i ara la pregunta és obligada i te la faig no com a Pere Fuset regidor, sinó com a Pere Fuset valencià. Et consideres fester? T'agraden les festes? Entens de festes el suficient com per a dir soc el millor?
vull ser el millor, podré arribar a ser el millor regidor de festa. A veure, t'ho dic pel següent, una persona és molt afortunada si exercís la seva feina en el que més li agrada. A mi m'agrada molt el periodisme, em considero un afortunat fent el treball que estic fent ara mateix en tu. Trasllada-lo a les festes. Mira, jo crec que... jo no sé si vaig a ser el millor o el pitjor regidor de festes, però el que sí que sé és una cosa que comentàvem abans, no? Jo crec que és important... De fet, és perillós quan algú sap massa d'una cosa, no? Quan algú se creu que sap massa d'alguna cosa, perquè llavors ja no deixa marge a preguntar, a escoltar, a participar. I jo intento rodejar-me de gent que siga millor que jo, perquè crec que hi ha dos tipus de lideratges i un d'ells pensen que el millor és rodejar-te de gent que siga mediocre perquè així brilles tu, no? Jo penso al revés, que n'hi ha que rodejar-se de gent que valga molt i perquè són els que t'ajuden a brillar col·lectivament, no? I forma un poc part del comboi que parlàvem. I jo intento escoltar al màxim possible de gent, rodejar-me del millor equip possible i tinc molta sort i soc molt afortunat per treballar, no només en les falles, sinó en general, en gent molt vàlida en això. I sobretot escoltar molt realment, moltes propostes que n'hi havia per allí, que n'hi havia gent que tenia ganes d'aportar i que no tenia aquesta oportunitat per a treballar i al final, òbviament, toca prendre decisions. I moltes vegades, si n'hi ha diverses opinions respecte a un tema, quan tries una, encara que tractes de consensuar-la, va haver-ne possiblement més gent disgustada amb aquest camí que a favor, no? Però sempre tractant de fer el que penses que és millor per la cultura festiva des d'un punt de vista, com dic, de motor social, cultural i econòmic, no? Les festes en general manegen moltíssim, són un motor fonamental, però n'hi ha que saber-les treballar. I n'hi ha que viure-les amb el cor, però n'hi ha que gestionar-les amb el cap. Pere, el dia té 24 hores. Tu eres una persona molt passional, molt intensa, es nota, es percebeix en l'entrevista. En quin moment deixes de ser Pere Fuset regidor i eres Pere Fuset el xiquet de Russafa? Perquè ser regidor tots els dies i tindre el cap i en el cap i exercir-de, jo penso que és esgotador. És esgotador, no? Jo ho he dit que me pregunten, què tal la teva vida? I vi què? És a dir, és de veres que no tens vida personal i te requereix molta entrega i no només ara, sinó és una cosa que a vegades he parlat en alguns dels meus predecessors, no? I sobretot quan a més eres nou i vols reunir-te en tot el món, escoltar tot el món, la gent veu que eres accessible i te demanen reunions, que volen parlar, que volen que vagis al seu casal, que... Clar, això requereix molt de temps. Per tant, si soc sincer, temps per a mi o per a tal, poquet, la veritat, però intento aprofitar-ho el màxim possible, saber desconnectar i com a mínim no canviar la meva actitud, no? És a dir, una altra cosa que me feia molta por quan entrava així és dir, bueno, així cuidao, ni se te puge, ni t'oblides de que això és un ratet i que, per tant, jo ara estic treballant en això com a servici públic i d'ací 2 anys, 4, 3, els que siguen, o 8, estaré fent una altra cosa, no? Però jo intento, de tant en tant intento ser regidor de la festa del pijama i quedar-me en ma casa i descansar i també desconnectar un poc en els amics i tractar de fer, però és complicat. Mereix la pena sacrificar aquesta parcel·la que potser abans podies exercir com a persona, encara que treballaves com a polític, però ara ja no, perquè estem parlant d'un material sensible que són les festes que t'ocupa, les 24 hores no, si n'hagueren 48 serien 48. Jo, abans de ser regidor, de fet, no vivia de la política, treballava en una associació, a mi sempre m'ha agradat treballar en coses que, a banda d'una remuneració econòmica òbvia per a poder menjar i viure, tingueren algun tipus de compensació personal, no? I per tant, jo tracto també la compensació personal de saber o de pensar que el que faig és útil, no? I n'hi ha coses que se queden ahí. N'hi ha coses que ha passat enguany que pense, mira, ara això se queda ahí, no? I coses com comentat abans de l'exposició del Ninot, jo crec que se va quedar ahí. O alguns projectes que estem fent i que encara no puc desvelar, penses... Era una de les preguntes que t'anava a fer i de fet era l'última. Me pots donar algun abans d'algo? No, mira, la Fira de Juliol, que anem a... Jo crec que és la Gran Fira de València, que és el nom oficial que he tingut sempre esta fira. És una bona oportunitat també. Jo me plantejo, per exemple, la gent de la meva generació, més enllà d'anar a algun concert o alguna cosa, o si són fallers, alguna preselecció,
no coneixen aquesta festa i no han participat massa d'ella, no? I jo crec que és una oportunitat, per exemple, per a que València siga divertida i tinga festa i tinga dinamisme i sigui atractiva els mesos de juliol i sobretot durant l'estiu i especialment el mes de juliol. I no vaig a dir-te molt, però te puc dir que va ser una fira molt descentralitzada, que va tindre crec que són més de 40 ubicacions per tota la ciutat. El cartell d'actuacions sí que s'ha publicat i a mi personalment em sembla hiper-mega eclèctic, està molt bé. Hem parlat, ho fem amb els propis promotors, que són els que aposten, i vam parlar amb ells i mantenint la mateixa inversió econòmica en la infraestructura, pensàvem que se podia utilitzar més, i per això hem passat de 12 concerts a 19, i n'hi ha per a tots els gustos, per a totes les butxaques, i hem buscat una oferta que agrada a tot el món. I en aquesta línia també el que se veurà als carrers serà molt eclèctic, molt de teatre, molta música en directe, tradicions valencianes, n'hi haurà balls populars, n'hi haurà coses per a majors, n'hi haurà pólvora, i ahir jo crec que n'hi haurà novetats molt interessants i anem a tractar de vincular a totes les edats, a tots els sectors i que aquesta sigui una fira de la ciutat que atraga la gent de dins, primer, i també, per què no, a la gent de fora. 3 últimes preguntes, perquè ja estem entretenint-lo massa i se té ganes de s'envoltar ara mateix. 3 últimes preguntes. La primera, perquè a mi em cauen molt bé i tu ja has compartit un any en elles, m'agradaria saber, Sofia i Alicia, que meravella. Són impressionants, i no només elles, sinó tota la cort. També reivindiqui el paper que fan les corts i per donar suport també a un paper que, a més, té molta càrrega també d'actes, de faena, a final de representació. I són espectaculars, la veritat. I jo crec que hem tingut molta sort enguany en els nostres màxims representants. I a mi m'ajuden molt, la xiqueta perquè sempre té alguna paraula divertida, sempre té, i Alicia perquè també es connectem també molt bé, som de la mateixa generació, soc 3 anys més major que ella, i entonces n'hi ha molta complicitat, i ella m'ajuda a mi en els temes de protocol, que per exemple a vegades vaig un poc més perdut, ella, Pere, així al costat, no sé què, i molt bé, la veritat és que molt bé, tenim molta complicitat, també en moments de tensió sempre tenim alguna paraula divertida, és que la premsa no pilla i comentem la situació i la veritat és que molt bé. Te trobaran un poquet a falta, trobaran un poquet a falta a les alacantins en fogueres. Llàstima la campanya electoral l'any passat, tan il·lusionat que et vaig veure perquè pensa que va ser de les primeres entrevistes, te la vaig fer jo com a regidor de festes i em vas dir que vas remarcar que era la primera volta després de molts anys que no arribava a Alacant, un alcalde de València, en aquest cas era Joan Ribó, enguany. Vaig anar, aniré a Alacant. Sí. Vaig a Alacant un parell de dies, no puc anar molt més, però aniré unes horetes perquè vull veure aquesta festa germana, a defensar també els artistes fallers que planten fogueres en Alacant. Que en són molts. Són molts. I admirar una festa, òbviament, germana, però aniré a Alacant. 2 últimes preguntes i te deixo ja, i ara de veritat. Un dia que estàs superatabalat i que vols perdre't i dius, pegues una porta de casa, me'n vaig, on te busquem? On t'agrada perdre't? Home, si ho dic, vindreu a buscar-me, ho trobareu. Mira, depèn... A la platja, a Cullera, al casc antic, dins de la basílica. No, depèn del grau d'agobio, no? Però m'agrada molt passejar. Poètic, un poètic, de Pere Fuset, vull respirar valenciania pura, anem a omplir la vena de valenciania. M'agrada molt caminar pel barri del Carmé i perdre'm per carrers i dir, mira, però sí, fa molt temps que no passe, i passar... Quan li vaig fer l'entrevista a Joan Ribó em va dir el mateix, que tenen de compromís en el barri del Carme. Tenim un centre històric preciós, tenim possiblement un dels centres històrics més grans de tota Europa, i n'hi ha que posar-ho en valor, perquè efectivament, i per això també estem apostant ara per fer-ho peatonal i fer-ho per a passejar i disfrutar-ho, perquè és una autèntica passada. I la veritat és que n'hi ha coses que no eres capaç d'apreciar quan estàs dins, i t'has d'extraure un poc de fora per a veure-les. I el centre històric de València és brutal. Sí, tens que fer memòria, i esta és l'última. Ja no sé qui m'he de contestar, si Pere Fuset regidor o Pere Fuset valencià. La teua ànima on se troba més a gust? Al balcó de l'Ajuntament o al casal de la teua falla? Cuidao, i no me sigues políticament correcte. A veure... La veritat és que estar al balcó de l'Ajuntament és un privilegi. Sí, és un privilegi, estar allí i poder viure el que veus, i la gent baix, les xiquetes a la cort, allà dalt,
però jo soc molt de casal i molt d'estar fent la broma, fent un cubateta o un cafè, els meus amics, punxar, que a mi m'agrada molt punxar en la... Què dius? Abans de ser periodista jo era discjòquei. Sí, jo sóc fatal, jo només poso el play i canvio les cançons. Però bueno, en Guany en Falles encara me vaig poder escapar un parell d'horetes una nit i vaig fer un poc el gamba en això. Tot el seu moment, però Pere Fuset se troba molt més còmode, òbviament, en el casal, en el meu, en el d'amics, en aquests moments, no? Però bueno, el regidor de festes també està molt a gust de poder disfrutar l'oportunitat que se m'ha plantejat i poder treballar per les festes de València. Això, la veritat és que a qualsevol persona que estimi les festes, tindre aquesta oportunitat, aquesta responsabilitat també, perquè n'hi ha que dir, com dic, gestionar amb el cabet i sentir-ho amb el cor, no? Pues és també una oportunitat que no vull desaprofitar. Gràcies per deixar-nos uns minuts, si em permets, sense desmereixer la resta de la teua Junta Central Falleres, que és molt amic meu, li dones una abraçada molt gran a Montse, que l'estima molt i que fa un treball estupendo. Pere, gràcies, ànim i endavant. Moltes gràcies i una salutació a tots els telespectadors. Senyor regidor i president de Junta Central Fallera, moltíssimes gràcies pel seu temps i a seguir treballant fent comboi per la festa.